Vinga, doncs, Tetxo, què va representar la nit de divendres per tu, una miqueta? Explica'ns. Bé, va ser una sorpresa, una agradable sorpresa, i bé, estic molt agraït i molt emocionat de que el club, doncs, em recompensi d'aquesta manera, no? Incluint-me al singing històric del club i rebre també el MVP de històric. Bueno, a veure, que la teva vida i el Bàsquet Club Andorra han anat de la mà, doncs això no és cap novetat, no? Però que reconeguin la teva influència en una seqüència tan llarga com 50 anys, home, suposo que deus un orgull, no? Ja m'ho estàs dient, no? Però deus un orgull. Sí, sí, així és un orgull. Porto molts anys ja treballant amb aquest club, tant a la part esportiva com a la part, diguem, administrativa del club, i bé, és una alegria per mi, doncs, haver rebut aquest reconeixement. Bueno, alguna vegada t'ho he demanat, ara el teu fill està jugant al club, que l'altre dia el vaig veure amb una foto que quasi t'enganxa ja d'altura, no? A veure si la nissaga continua, no? Sí, això esperem. El que passa que, bé, ara estem en una etapa en la que els estudis són importants i a veure com acaba tot, però esperem que el nen, doncs, sigui... o continuï amb aquesta no sé com afició, dir, afició, no? Al bàsquet. Ja, perquè jugar no és fàcil, només una de les coses que es va destacar a la gala, i crec que és important que la diem, és que la teva contribució no circumscriu només a moments professionals, sinó a moments també amateurs. Potser per això d'aquí la importància del teu paper. Sí, va ser així, no? Desgraciadament, doncs, bueno, desgraciadament, quan vas decidir deixar de jugar professionalment al bàsquet, doncs vas arribar aquí a Andorra i em vaig liar amb l'equip, no? I vam anar pujant de categories, no? De manera amateur. Bé, una alegria, perquè vas continuant jugant a bàsquet i va ser molt gratificant, no? Aconseguir aquests èxits. I després també, doncs, això que estaves dient tu, no? Des d'un altre vessant, administrativament al club, que has dit administrativament, però jo que sé, fas de tot últimament, no? Com a delegat, que és una cosa molt esportiva, has pogut assistir un altre cop a aquest renaixement, no? Aquest retorn a l'elit. Doncs sí, és gratificant, doncs, veure com l'equip, el club, doncs, ha tornat a l'elit, a l'elit del bàsquet espanyol, no? I bé, esperem continuem amb aquesta línia, no? Bueno, et faig una última. Vas veure molta gent coneguda el divendres, a la gala. No sé què, com va ser a nivell de sentiments. Tu ets un tio bastant discret i sobri, però et devies emocionar. Home, sí, perquè n'hi ha molta gent que veig per aquí per Andorra contínuament, però n'hi ha una altra gent que no la veig gaire, no? En el cas del pare Joan Ramon, que feia molt de temps que no el veia, el Jou Llorente, que ve de vegades aquí, però no el veus molt sovint. Doncs bé, sí, va ser una alegria, doncs, tornar a veure aquesta gent, no? Del qual guardo molts records. I l'última, de 50 anys no, però de ja no sé quan fa, des del 89 és que vas arribar? Vaig arribar al 89. 89, sí. Perquè ha plogut una mica, bueno, avui sí. Està plovent molt i ha plogut una mica en tot aquest temps. Quin és el moment més brillant, el més daurat? Home, jo crec que el primer ascens a la Lliga CB, no? Personalment per mi, perquè vaig contribuir com a jugador, no? I bé, jo crec que aquell, doncs, va ser el millor, no el millor moment, no? Perquè n'hi ha hagut moments molt bons, no? Però aquest va ser especial. Gràcies, Tetxo. De res.